Amb 13 minuts de retard ens arriba a l'últim tren que puja avui fins a la Torre. Salutació del maquinista, la 093 reformada. I les 163 són les últimes que pujaran avui fins a la Torre. Aquí fan el creuament a l'estació de la Molina. El que ve de la Tor, que ha vingut amb 3 minuts de retard, i el de Barcelona, que l'ho dit, no ens repetirem. El que ve d'Hospitalet i va cap a la Tor i ens arrenca. El canvi d'agulles encara no s'ha fet, o sigui que el que va cap a l'Hospitalet en té per rato. Ara mateix acaba de fer el canvi d'agulles. Per lo que ja no ens trigarà pas gaire a sortir el que va cap a Barcelona. Ara mateix està fent la seva sortida. Amb un quart d'hora o més, encara que de Ripoll a Sant Quirze recuperarà temps. Salutacions, els maquinistes, com no pot ser d'altra manera. Tenim la 125 reformada que hem vist abans, més la 111, la primera que va ser reformada i fet una merda de grafismes. I això és tot des de la Molina. Adéu-siau.